Segueix fent forma, tot plegat. Perdem les formes, tots alhora, anar desfent. L'acte creatiu sempre té lloc en la tensió entre la voluntat de configurar una forma material, conceptual, financera i el desig de desfer-la, desmaterialitzant o amb contradiscursos o a la factura pro forma. Formar pot ser l'expressió d'un ordre moral, com pretenia Winkelmann, però també és, segons Levi, vizio difforme, una dèria, un desfici. Per assolir la llibertat que es manifesta en el resultat formal, cal pagar una penyora, una constricció, un límit que, al llarg del procés, a l'estudi o a la sala, és inventat, improvisat, autoimposat. A la deriva succeeixen i, potser, progressen. Ho hem pogut veure, caminant entre les peces, en les dues escenografies precedents. I hem vist com l'acte de lectura d'alguns textos del pensament queer inspira una pulsió, atreu i excita. De la teoria libidinal, la praxi autoeròtica. Els efectes, més tènues que els sentiments, menys instituents que les emocions, es despleguen, tot traçant els seus propis itineraris vitals. Les subjectivitats, en deriva, es desorienten minuciosament. No s'incorporen a les grans autopistes de la identitat, fan la seva. Com el futbolista aleví que, de manera imprevista, renuncia a una prometedora carrera esportiva per fer-se videoartista. Com la dona que, camps enllà, es deixa arrabassar per la veu ineducada d'un nen i es deixa dir per una criatura «Quina vida vius?» i «No entens res», renunciant a les posicions d'autoritat. La roba, la forma manifesta del subjecte, la seva ànima dissenyada, no és una segona pell, sinó una superfície arlequinada en què el guant i el banyador, els repunts de la llana i el tergal, de la saliva amb mitjons, com escrivia Casases, van teixint tacte insòlid, insinuant una còrpora possible, hipotètica, un pas de dansa que no segueix el patró de l'escenografia. Vet aquí com es va configurant una gran regla de desregulació que ha constituït les fabricacions estètiques, almenys des dels principis dels 70, i en particular en els corrents denominats postminimalistes. És una regla elaborada per oposició, per via negativa, que no sigui unitari, que no sembli homogeni, que no tanqui el cercle de la identitat, que no soni harmònic, sobretot, que no afegeixi al món un altre bocí de coherència. Potser que prou de coherència. Ja en tenim per donar i per vendre, i seguim sent uns palacanyes, ben coherents, això sí. Poliglòssia, polivalència, polifonia, nòvios poliamorosos, afectes polimorfs, construccions poliètiques, polinització d'identitats i, al nivell de la matèria, polimerització per passes o en cadena. Posem en escena un prefix per tal d'imaginar les modalitats biopolítiques i policials que corresponen, responen i ressonen d'acord a la ciutat policèntrica, a la polis. Tots els canvis comencen amb un prefix. Qui inventa la regla fa possible la desregla i a l'escena 3 hi trobem, per tot, el factor poli. Com funciona? Quina mena de pertorbació introdueix? És una vibració i una política de les identitats en curs. De la llengua, per exemple, en podem fer bandera, però també es pot teixir una ensenya llenguda, la dels murmuris i la diglòssia, l'oralitat i el patuès. Alhora, els llenguatges de la biologia es transformen en nous codis farmacològics i els subjectes poden autoconstruir-se mitjançant una lògica del software mèdic lliure. Aquesta possibilitat, xeno i trans, obre el camí per a les disposicions del gènere
que resulten de la desinstitucionalització dels coneixements clínics. El binarisme sexual és desmantellat en formes acoplades, ni individu ni parella, físics i relacions que ja no són disjuntives, sinó inclusives, i que donen lloc als cossos d'un tercer espai, agenèric i postgenèric, asimètric i desjerarquitzat, futurista i present. Tradicionalment, les subjectivitats masculines s'havien constituït per mitjà de procediments mimètics d'imitació i emulació. Ara, però, les configuracions digitals de l'autobiografia, fer-se una selfie amb un famós, ja no defineixen un jo autosuficient i sobirà, sinó tot un ventall de projeccions teatrals, paròdies per juxtaposició. I, fins i tot, aquests modes diversos d'entendre el cos ens acosten a intents de definir-lo més enllà de la seva corporeïtat. Un cos esvaït, intangible però present, com a creença, com a ideologia, com a gènere. Un cos femení no físic transformat en veu, en mèdium. Un nou espiritisme que veu de les fonts de l'anarquisme per fer-nos una gran pregunta, potser sense resposta. On comença el cos i on acabes tu? El factor poli no pot ser pas, com ens advertia Ocrois, una disposició de la diferència com a trivialitat publicista i tampoc no es deixa reapropiar pel narcisisme de les petites diferències. La seva multiplicitat no resulta en una igualació indiferent, com a l'estètica corporativa de Benetton, ni en una celebració acrítica de la multiplicitat per se. És, en canvi, un dispositiu de situacions o l'expressió de la capacitat per crear una situació fàcil que, essent natural, estigui constituïda perquè alguna cosa passi. Els procediments de construcció poli demanen una història alternativa de l'enginyeria, en què les estructures, ponts i camins, no poden ser menys importants que la poesia oculta dels instruments. És un ventall de llenguatges materials i matèries lingüístiques, un monòlit de cartró o monument a la deixalla que, en aquesta escena, de cop, es fragmenta i es desfà. Gramàtica, grames, modalitats d'escriptura literària que, més enllà de les limitacions i monotemes de la indústria editorial, proposen derives i inflexions sobre la redacció. Som a l'acte 3 de les escenes. En aquest tercer moviment, al que hi esteu tots convidats, tenim en sala a la capella un laboratori, tot un laboratori de materials, d'identitats, de gèneres, de personalitats diverses que es fan i es desfan en el moment de la globalització en el que vivim. Aquí al darrere i al davant tenim una de les peces que representen aquest nou moviment, Celebri Mi, del fotògraf conceptual basc Jon Uriarte. És un projecte que, com podeu veure, el reprodueix a si mateix, a l'artista, representant-se en forma de selfie amb molts diversos personatges famosos, celebrities. En algunes escenes ser present, en algunes altres on no hi era. És un projecte desenvolupat originàriament per Facebook, presentat al seu perfil, i que aquí podeu veure per primer cop a Barcelona en format material, analògic. Com podeu veure, es tracta d'una inflexió irònica i conyona sobre la manera en què es desenvolupa la pròpia personalitat en relació amb la fotografia, amb la postfotografia, com en diu Joan Fontcuberta, i també en relació amb aquelles figures que poden ser models, que poden ser icones, que han acompanyat a l'artista al llarg de la seva formació personal i estètica. Aquesta multiplicitat de fotografies fake, algunes d'elles, de les quals us en podeu endur unes quantes a casa, si voleu, representen la persona d'en Jon Uriarte, però també tot el món imaginari, totes les projeccions i totes les aspiracions
que configuren la identitat projectiva i aspiracional en la qual tots ens trobem implicats i a la qual tots tendim en el món d'Internet i dels metamedis. Sujeto Benzo és un fanzine del qual en presentem a la Capella la tercera edició. Va ser realitzat originàriament en el context del programa Estudis Independents del MACBA i aquest fanzine combina diversos elements com ara l'autobiografia escrita, el còmic, la informació de caràcter mèdic i, sobretot, la contrainformació. El text és, entre altres coses, un registre mèdic d'un procés de modificació de la identitat que inclou alguns elements de do it yourself. Facis vostè mateix la seva pròpia personalitat de gènere, el seu propi jo, a partir dels elements que aquella modalitat del capitalisme que en Paul Preciado denomina fàrmaco-pornogràfic posa al nostre abast per tal de construir les identitats del segle XXI i, sobretot, per tal de no quedar-nos atrapats, encaixats en els vells binarismes de gènere home-dona amb la seva normativitat, amb els seus criteris d'exclusió i amb la seva disjuntiva excloent. Sujeto Benzo és, per tant, una inflexió en els nous modes de ser, de sentir i d'estimar que la generació postmillennial ha anat assumint cada cop amb més freqüència, cada cop amb més naturalitat, fins al punt d'acabar incorporats a les formes de ser i a les configuracions del gènere que caracteritzen la nostra època. Els tres acrílics del pintor saragossà Paul Gorzege també incideixen en l'aspecte de la configuració del cos, en les combinacions corporals, en les transformacions físiques i anatòmiques i en les diverses possibilitats que se'ns obren més enllà del binarisme de gènere. Gorzege treballa habitualment amb materials com ara la fotografia apropiada, habitualment extreta de revistes de moda, el dibuix, la pintura i també amb elements autobiogràfics. Amb cadascun d'aquests factors els combina i els recombina, tot creant un mecano de gènere en el qual hi apareixen tot sovint elements futuristes, referències a la ciència-ficció, imaginacions creatives d'un avenir del gènere que en part comença a existir i en part es realitza en aquest format de mixed media en el qual algunes modalitats creatives antigues o tradicionals són renovades, contrastades, entren en xoc amb formes noves de concebre la plàstica. És en aquest sentit un experiment reeixit en l'àmbit de la postpintura i del collage tal com el podem entendre a aquestes alçades del segle XXI. Una de les peces que fan de leitmotiv de les escenes és l'obra de l'artista madrilenya Julia Spínola. Aquesta obra obria la primera escena presentant-nos un cub gegantí compactat, construït amb cartó, amb material reciclat, i en aquest tercer acte de les escenes assistim a la transformació del cub, a una metamorfosi molt en la línia de les pràctiques creatives denominades noves materialitats, en el qual l'obra original ha estat tallada, transformada, convertida en 12 peces individuals que formen una mena de bosc escultòric i que es relacionen amb d'altres obres de l'exposició, com ara l'escultura de Daniel Jacobi, que ens mostra també els diversos destins, les textures diferents i els modes imprevisibles, sorprenents, en els quals la matèria es pot agregar, es pot desagregar i pot cobrar una vida insòlita, tot cridant l'atenció sobre si mateixa i transformant i pertorbant els significats culturals que habitualment associem amb cada mena de material, amb cada mena d'objecte i amb cadascuna de les textures de l'obra de Spínola.
Una part especialment important de les escenes són els actes que tenen lloc a la capella. Intervencions en temps real, happenings, performances, concerts. D'entre tots aquests, a la tercera escena, us proposem 3 intervencions de l'artista Ariadna Guiteras. Són performances que recuperen l'esperit anarquista i contracultural de les societats secretes, tot creant una situació en la qual la figura del mèdium es converteix en protagonista. El mèdium entra l'obra i els espectadors, certament, però també entre entitats irracionals o més aviat supraracionals, que poden ser significats imprevistos, significats que la lògica cartesiana no pot assumir perquè, com li deia Hamlet a Horacio, en una de les més cèlebres negacions del pensament lògic, There are more things in heaven and earth for which you are not dreamt of in our philosophy. There are more things in heaven and earth than are dreamt of by your philosophy. Guiteras ens proposa efectivament una sèrie de 3 reunions amb públic seleccionat que ens permetin introduir-nos en aquestes veritats, en aquestes suggerències, en aquestes suggestions que van més enllà d'allò que pot entendre la filosofia racionalista i que incorporen elements del pensament queer i dels moviments LGTB, tot configurant una altra modalitat d'associació i de comunitat. 1. Igualdad entre géneros. 2. Liberación de la mujer. 3. Enseñanza laica. 4. Reforma penitenciaria. Una voz que no solo es Amalia Domingo Soler, pero también reclama 5. Abolición completa de la esclavitud. 6. Supresión de las fronteras políticas. 7. Desarme de los ejércitos. 8. Secularización de cementerios. Una voz que no solo es Amalia Domingo Soler en un año que se repite. La tercera escena d'una sèrie de 6 és com el nus d'una novel·la. Ens anem acostant al desenllaç, però encara s'estan fent i desfent les trames que configuren aquesta història. És una tasca apassionant, en aquest sentit, la de la mesa comissarial, que té la responsabilitat de coordinar i posar en comú les diverses idees, les diverses formes de creativitat que es van posant en sala i també d'anar trobant les connexions, els vincles, les empaties, de vegades insospitades, que es donen entre els diversos artistes, entre les diverses peces. D'entre aquestes empaties n'hi ha algunes que les podíem suposar quan vam definir el projecte de l'exposició, n'hi ha d'altres, potser les més fascinants, que suggereixen en directe o en fals directe durant el procés de muntatge, quan pensem com juxtaposar les peces, quan arribem a l'última versió de cadascuna de les obres, gràcies als artistes, i aquest és el moment en què l'exposició cobra vida, en què ja no hi ha un discurs comissarial que s'hi imposi, ni una veu que ho unifiqui tot, sinó que la pluralitat de les propostes, de les idees i de les intuïcions s'acaba actualitzant a la sala, aquí, a la capella, d'una manera que era per tots nosaltres, en algun sentit, imprevista i alhora fascinant. Oh. 25 anys d'activitat de la capella són un bon moment, una bona excusa per mirar una mica endarrere i veure en aquest temps quines són les persones que han passat per aquí, que han aportat el seu treball com a artistes, que han aportat el seu treball com a comissaris, que han aportat el seu treball com a jurats i que són les que, en definitiva, conformen el que nosaltres en diem la comunitat capella, que és el que li dona sentit i és la matèria primera amb la que podem oferir les exposicions, les activitats, els projectes que després el públic pot veure. Amb aquest motiu hem posat en marxa en el nostre espai web un apartat que es diu així, es diu Comunitat Capella, en la que es pot trobar
les més de 1.200 persones que durant aquests anys han passat per aquest espai per oferir el seu treball. Això, però, és una feina evidentment ingent, la recopilació de dades de totes aquestes persones que conformen el que en diem la comunitat, i per tant és un apartat de la nostra web que està en contínua construcció. En el mateix sentit, hem generat al principi de l'entrada a l'espai una petita exposició, que en diem així, la Comunitat Capella, que amb el joc del que serien les acreditacions en un hipotètic congrés estan relacionades totes aquestes persones en un ordre totalment aleatori, la qual cosa complica a l'hora de trobar amb una persona concreta, però permet el joc de poder anar fullejant el llibre i anar descobrint persones que durant aquest temps han contribuït a que la capella sigui el que avui és. Diem que és un apartat en construcció perquè amb tants anys, tanta gent, és molt fàcil que ens haguem descuidat d'algú, és molt fàcil que les dades de les que disposem no siguin exactament correctes, i per això, tant en l'exposició com en la pàgina web, tenim un advertiment en el que diem això, que la pàgina és en construcció i que demanem la col·laboració de tots els visitants, de manera que si algú ha participat en alguna exposició a la capella i no es troba en la base de dades o les informacions que hi troba no són les correctes, té l'opció de posar-se en contacte amb nosaltres a través del correu electrònic perquè a poc puguem anar esmenant i podem anar millorant aquesta pàgina web. En aquests espais hi podrem trobar gent que, per exemple, estan presents en aquesta exposició, en l'exposició de les escenes, com podria ser el Carles Congost. Hi ha gent que han estat vinculades de moltes maneres amb la capella i que en gran mesura són una part important de les que conformen el que és la comunitat. Parlava del Carles Congost. El Carles Congost ha participat en nombrosíssimes activitats a les que hem fet aquí. En un dels primers cicles que vam fer comissariats, en aquest cas amb el Manel Clot, el Carles Congost va presentar el seu treball al Congo Sound, que d'alguna manera jo crec que era la primera exposició individual que feia el Carles, però després d'això ha passat per aquí la peça que tenim ara exposada en aquesta escena, que és el Místic Determinado. Aquesta peça ja la va presentar a la capella, si no recordo malament, l'any 2005 dins dels Premis i Beques a Caja Madrid. La mateixa peça amb una exposició que vàrem organitzar al Museu d'Art Contemporani de Reykjavik des de la capella també va estar present. El Carles Congost ha estat present en l'exposició Reservoir, ha estat present en la qüestió del paradigma, ha estat present en moltes de les activitats que hem anat fent aquí. És un artista en la qual la capella és un punt important per la seva carrera, però al mateix temps ell és un artista molt important per nosaltres. Però com el Carles podríem parlar d'altres que potser que no són en l'exposició. Igual que el Carles és una persona molt vinculada, doncs, per exemple, no sé, el Joan Morell és un artista que també va estar en un dels primers cicles, amb una exposició juntament amb l'Adrià Julià, del seu projecte STP, un projecte molt inicial en la carrera de Joan. Després ha estat també present com a seleccionat en els Premis Caja Madrid, ha estat present en una exposició que van fer al final del màster que ell va fer a la Facultat de Belles Arts, ha estat en una de les edicions de Barcelona Producció amb el seu projecte Gritos i Susurros, ha format part també de l'exposició Reservoir i a banda d'això ha estat com 3 anys membre del jurat de Barcelona Producció. Igual que el Joan, no sé, se m'acut, per exemple, la Mireia Sallarès. La Mireia Sallarès ha estat en diversos projectes també amb algunes col·lectives, com també a la Caja Madrid, però a partir de Barcelona Producció la Mireia va fer una part important del seu projecte Les Muertes Chiquites, va ser un dels projectes seleccionats quan Barcelona Producció encara eren exposicions col·lectives, i després el seu treball d'investigació que va fer de Barcelona Producció sobre l'amor a Sèrbia és un projecte que ha anat evolucionant al cap del temps i que de fet encara està visible el resultat d'aquest treball en el Centre d'Art Fabra i Coats, amb l'exposició que actualment i fins a finals d'abril està en el centre. La comunitat Capella és això, és gent que durant molts anys, uns d'una manera més intensa, uns altres simplement han passat alguna vegada per aquí, han presentat alguna mostra del seu treball, però són els que, artistes, comissaris, curadors, han permès que durant 25 anys la capella hagi anat convertint-se en un punt de referència del que és l'art contemporani d'aquesta ciutat, molt especialment en el sector emergent, i que hagi tingut l'oportunitat de presentar al públic de Barcelona propostes de caire molt divers que han pogut obrir els ulls a molta gent al que els artistes d'avui en dia ens estan oferint.